Diuen els vells més vells i les àvies més sàvies que fa temps hi havia un rei... No, un rei millor que no. Un emperador? Tampoc. Un dirigent, un president, això sí. No, millor que ara, una presidenta, això. Una presidenta escollida democràticament pels seus conciutadans. Sí. Aquella presidenta governava el país amb mà ferma i decidida, com ho fa qualsevol dirigent d'un país, amb responsabilitat, amb noblesa i, sobretot, vetllant per la salut i el benestar dels seus conciutadans, com hauria de fer-ho qualsevol dirigent d'un país. Però si hi havia alguna cosa que la caracteritzava, era la seva defensa apassionada de l'art. No de l'art elitista de negoci i inversió, no de l'art de la subvenció de posar un artista en una mà una bossa plena de diners i a l'altra una bandera de la nació per poder cridar als quatre vents: «Ei, mireu, aquest és un dels nostres i és un dels millors del món». No. Aquella presidenta defensava l'art de l'artista, l'art de l'expressió artística, art en les seves 4 lletres. 3 lletres. Arreu del país, anessis on anessis, a cada racó hi trobaves art. Els nens a les escoles pintaven quadres i murals i tenien les aules al terra de les quals ja acumulava 2 fils de pintura, formant autèntiques obres d'art horitzontals. La gent més gran també feia tallers de fotografia, de forja, de ceràmica amb fang, per després fer-ne exposicions, intercanviar opinions i, si no en treien 4 calarons, doncs no sé, qui sap, potser més endavant els seus nets acabaven heretant allò que els seus avis havien creat amb les seves pròpies mans. Tothom a casa tenia un instrument musical que tocava amb més o menys traça i sortia a la terrassa a fer gresca amb els veïns mentre que de portes cap endins escrivien poemes amb versos alexandrins. Els caps de setmana teatres i cinemes s'omplien per veure les estrenes dels últims musicals. I els que estaven malalts rebien la visita dels pallassos que els hi tocaven els nassos per treure'ls aquell riure tan medicinal. L'art era arreu, de les ciutats als pobles, dels carrers a les places, des del metro fins a l'últim pis. I la gent era feliç. Un dia, però, un exèrcit foraster va decidir envair aquell país i ràpidament s'esborraven somriures, es tapaven boques dissidents i s'ofegava salvatgement la vida tranquil·la i reposada de tots aquells innocents que no entenien què passava ni el perquè d'aquell moment. Començava la lluita per la corona, el virus de la guerra. La presidenta de la nació es va reunir amb el seu equip assessor per tal de buscar una solució a aquella greu situació. Homes i dones eren enviats al front o a fabricar bombes, tancs i canons, mentre que infants i persones grans es quedaven a casa tancats per por de ser atacats el dia menys pensat en qualsevol racó. La lluita per la corona, el virus de la guerra. Cada nit hi havia toc de queda, a les 10 tothom al llit. I suposant que algú hagués sortit d'amagat, ho trobava tot tancat. Ja ningú feia sarau i la gent només demanava, si us plau, poder anar a treballar i seguir tenint alguna cosa per menjar. I l'art? El govern va decidir que ara no tocava, que no servia per res, que era millor tenir la gent concentrada en els autèntics problemes. I va tancar teatres i cinemes
La música només s'escoltava enllaunada i a les parets els quadres eren d'estadístiques i dades. Els nens a les escoles ja no pintaven res. A les persones més grans els enviaven a pastar fang. I els músics de carrer els feien fora del carrer i els tancaven a casa. Ara la música no tocava. Deixeu de ballar, tothom a treballar. Diuen que amb el temps es va guanyar aquella batalla. Es van tardar setmanes, mesos, potser anys. Però finalment van derrotar l'enemic, es van reparar tots els danys i van poder acomiadar-se de tants companys perduts en el combat. Ara la guerra havia acabat. Però a partir d'aquell moment va quedar a la consciència de la gent que l'art no era tan important, que no tenia cap utilitat, que es podia anar tirant anant en un teatre de tant en tant, que pintar un quadre era només una manualitat, que ballar estava reservat per a alguna festa puntual, la poesia per Nadal, que la música era millor si era gratuïta i si un dia la canalla petita els deia «Mama, vull ser artista quan sigui gran». Se'ls escapava el riure i amb un copet a l'espatlla li deien que sí, però de moment segueix estudiant. Quan dies després la presidenta va visitar el seu país, se'l va trobar fred i gris. I va ser llavors quan va adonar-se que la seva gent ja no era tan feliç. Una mica tard.